Bona tarda. Començarem. Avui tenim la sort de tenir en David Nové, que a part de tenir l'empresa que ara ens explicarà una mica el seu projecte, ens coneixem ja de fa un temps i he pogut seguir directament la seva proposta i el seu creixement, diguem, professional a partir d'un projecte que m'agrada, ell no ho sap però a mi m'agrada explicar-lo a forces llocs, perquè quan la gent parla i comenta del potencial de la utilització de les dades, tothom t'acaba preguntant: sí, això està molt bé, però posa'm exemples, no? Tothom diu que les dades és el petroli del segle XXI, és alguna frase que no m'agrada gens, però llavors et diuen sí, el petroli, però com es pot utilitzar? El cas d'Eixos és un cas clar de com es poden utilitzar aquestes dades i fins on es pot arribar amb un projecte que han començat uns emprenedors catalans i que estan treballant arreu del món, estan treballant a països que realment des d'aquí, quan ho explica, sembla difícil que es pugui fer. Avui tenim l'ocasió de veure comparat dos estudis com són els de Barcelona i Nova York, i a partir d'aquest tractament, aquesta visió de com utilitzar aquestes dades, el que ens pot arribar a explicar i el que ens pot arribar a dir el fet d'estar utilitzant, fins i tot ells ens ho explicarà, quan parlem de dades, moltes vegades pensem que parlem de conceptes molt molt eteris i molt complexes, o de big data, etc. Doncs ells comencen a treballar des de la base, fins i tot amb enquestadors, que són els que recullen les dades sobre el terreny, no? Aquest mix de lo que és la visió més tradicional del treball de camp, jo que sóc antropòleg i això m'agrada sobretot remarcar-lo, el que és el treball de camp, amb la barreja de lo que és la tecnologia i el tractament de dades, pot arribar a esdevenir projectes com el que ens explicarà avui el David. Torno a dir que encantat que avui ens puguis explicar tot això, i sobretot jo crec que és un projecte a seguir, i és un projecte que jo veig que té un marge de creixement, ell no ho dirà, però jo crec que sí, important, i pot ser un referent, ja ho està sent aquí al nostre país, de lo que és el tractament de dades aplicat amb una línia pròpia de negoci. No he explicat el teu currículum, això si vols tu mateix et pots presentar, perquè endavant. Sí. Bé, bona nit, gràcies per haver vingut dimecres a la tarda amb tots els esdeveniments que hi ha a Barcelona, ara ho estan comentant. Moltes gràcies, Ricard, per la intro i per fer proselitisme i parlar de nosaltres. És fonamental en la fase en la que està tot el tema de les dades, doncs jo dic, bueno, es diu evangelitzar, no? O sigui, estendre la paraula i de les experiències que hi ha, perquè hi ha molt de desconeixement i normalment, doncs, en moments d'aquests que tothom es vol llançar a la piscina però hi ha molt de desconeixement, doncs hi ha la possibilitat de fer regressions i de tornar a escenaris que ja sabem que no hi ha res, però són els que coneixem, no? Jo ara us presentaré, us explicaré breument, doncs, el que fem a Eixos, i us presentaré, doncs, el motiu de què heu vingut, doncs, que és bàsicament, doncs, a través de dades comparar dues ciutats que vosaltres jutjareu al final de la presentació si feia sentit comparar-les o si ha estat una ocurrència que se m'ha acudit a mi. Bé, el Ricard em deia presenta't. Bé, sóc el director i fundador d'Eixos Economic Observatory. El nostre web és eixos.cat, si ens voleu visitar, tenim el servei allà activat. Jo de formació vaig estudiar arquitectura, el que passa és que després, això va ser el segle passat, i ara, doncs, porto, doncs, gairebé 20 anys dedicant-me, doncs, a temes de
primer de digitalització i de publicació de mapes a internet, quan encara hi havia mòdems de 256K i tot anava en flash i no existia Google Maps. En el nostre cas hi va haver un abans i un després molt clar de Google Maps, i des de que existeix Google Maps, de forma molt natural va sorgir Eixos com un projecte per mirar... O sigui, quan va sorgir Google Maps, col·legues meus i de companys de, excompanys de carrera em feien així, no? Em deien, bueno, ja s'ha acabat el negoci, no? I perquè era com una ona que venia, que s'enduia tot per davant, i dic, bueno, doncs, si la surfeges, doncs potser fins i tot vas més lluny que no podries arribar amb les teves pròpies eines. Nosaltres fins a Google Maps havíem de dibuixar, per fer qualsevol mapa, havíem de començar per dibuixar la cartografia de base, tots els carrers. A partir de Google Maps és una feina que ens vam poder estalviar, que era una feina que tampoc és massa agraïda, i que hi vam poder afegir valor sobre una capa que era la de Google Maps, i a més, casualment, doncs, també l'Institut Cartogràfic i tota una sèrie d'altres iniciatives de cartogràfiques ràpidament es van començar a alliberar cartografies, bases cartogràfiques, i això doncs va permetre que Eixos tirés endavant com a projecte sòlid. Bé, començo la presentació. La idea és no extendre'm increïblement massa perquè després pugueu preguntar, i fins i tot doncs, si hi ha alguna altra cosa que us pugui, algun altre exemple que us pugui mostrar, doncs, per acabar d'il·lustrar, que hi hagi temps. Bé, per començar i obrir una mica boca, doncs us volia mostrar, us volia parlar d'una anècdota, una situació que vam viure, que vaig viure quan vaig aterrar a Nova York el 2018. Pocs dies abans, jo vaig arribar el dia 8, que crec recordar que era diumenge, i el dia 6 havia sortit un article al New York Times que deia això, diu, aquest espai està disponible, està buit. Un article que va causar un gran impacte perquè bàsicament venia a dir doncs que hi havia un problema de desocupació de locals ni més ni menys que a Manhattan i ni més ni menys que a les grans avingudes, a Madison Avenue i a Fifth Avenue. I clar, tothom estava, si em permeteu l'expressió, acollonit, no? De fet, el periodista, que és el que veieu aquí, del New York Times, doncs, venia a dir, doncs, això, hi ha un problema de desertificació comercial, la cosa està fatal, no? Aquest era una mica l'impacte que t'enduies llegint l'article. La primera opinió, contrastada o no contrastada, que vaig tenir va ser la de la propietària del pis d'Airbnb on jo m'estava. Val a dir que jo havia anat a Nova York doncs perquè tenia intenció de presentar Eixos i les possibilitats del que oferia Eixos doncs a diferents actors que estaven a la ciutat. Teníem reunió el dia 12 de setembre doncs amb el departament de petits negocis, de small business, que li diuen allà, de l'Ajuntament, i entremig doncs tenien reunions també doncs amb universitats i amb altres actors, com dic. Llavors, diguéssim que estava allà per això. Doncs bé, l'opinió de la mestressa, la primera que vaig tenir va ser doncs la culpa és d'una nova taxa que s'ha inventat el Trump que carrega sobre els propietaris immobiliaris. I això ho fa perquè el Trump odia Nova York perquè Nova York no el vota. Bueno, però si el Trump és de Nova York i té interessos immobiliaris a Nova York. No, però és que odia Nova York perquè Nova York no el vota. Ah, molt bé. Bueno, una opinió. Vaig anar al restaurant, no recordo si esmorzar o a dinar o les dues coses, i llavors em diu el cambrer, també tenia una opinió sobre aquest article. Diu, la culpa és d'Amazon. Amazon està acabant amb el retail, amb el petit comerç. El petit comerç no té futur perquè hi ha Amazon. I tard o d'hora Amazon se'ns menjarà tots, és com el peix aquest de la bíblic, no? El Leviatán, que se'ns empassarà tots, i tots morirem. Bueno, l'opinió més, la que a mi em va arribar més a dins i que vaig trobar com més honesta i fins i tot més sentida de totes elles, menys frívola, si em permeteu, va ser precisament la del director de Small Business de l'Ajuntament de Nova York, que bàsicament va dir, mira, no tinc dades dels locals, jo no sé quants locals buits hi ha a Nova York ni a Manhattan, ni on estan. Diu, i si tingués aquestes dades,
no sabria què fer-ne, no sabria com cuinar-les, com processar-les per treure'n un resultat interpretable i llegible i, per tant, per emprendre algun tipus d'actuació. Saber si tinc un problema i on el tinc, no? Bé, en aquest punt, doncs, evidentment, jo em vaig quedar amb aquesta frase i li vam llançar la proposta que ell va recollir perquè li van dir, mira, casualment, del que et venim a parlar és d'això, perquè nosaltres això ja ho estem tractant. Ho hem fet en ciutats de mides, de dimensions equiparables a Manhattan, a Nova York, i per tant, doncs, justament és el que ens dediquem. Podem fer una diagnosi completa de la vostra ciutat i dir-vos exactament si teniu un problema amb l'ocupació o si no el teniu, i si el teniu, a on el teniu exactament, si és molt greu, de quina gravetat i quina intensitat, quines poden ser les possibles vies de tractament d'aquest problema. Però és que, a més, com que tenim més de 300 indicadors per analitzar el que passa a la vostra ciutat, us direm moltes coses més. Dit i fet, vam emplaçar-nos, doncs, a fer el projecte, i al cap d'un any el vam anar a presentar, aquest setembre passat, i, bueno, el resultat d'aquest informe, doncs, és el que us vinc a presentar aquí, combinat amb un altre informe que també hem fet a cavall del 2018 i del 2019, en el qual ha participat en Sergi, que és aquest noi de la camisa verda, que, del jersei verd, que està aquí a la meva esquerra, doncs, que hem fet per l'Ajuntament de Barcelona. Tenim dos informes molt potents on es veu clarament la situació del comerç a Barcelona i a Manhattan, perquè, a veure, no hem fet tot Nova York, tenim dades de tot Nova York, però només les hem fet l'estudi de Manhattan perquè ja tenia 100 pàgines i si no ens hagués sortit la Bíblia. Bé, per situar una mica, doncs, amb això que deia el Ricard ara, de com nosaltres treballem, enfoquem el tema de les dades i les recollim, doncs us explicaré breument amb quines dades hem treballat per elaborar aquest informe que ara us presentarem. Bàsicament, podríem classificar les dades en dues grans àrees. Una seria, doncs, les dades de comerç, d'activitats comercials amb les que treballem a Eixos, que bàsicament són dades recollides a peu de carrer. Són dades d'inspecció directa. Us pot semblar una bogeria, us pot semblar que potser no fa falta, etc., però després entendreu per què ho fem. I això ho combinem amb dades de, diguéssim, que es poden considerar dades obertes, algunes procedents d'administracions públiques i d'altres procedents d'organitzacions que sense afany de lucre, que es dediquen a, per exemple, a cartografiar el món sencer. Hi ha una organització que es diu OpenStreetMap que té cartografiades totes les ciutats del món i, de fet, tot el món, com el Google Maps, però en un format alliberat, editable, descarregable, etc. Doncs amb aquestes tres potes, les dades d'Eixos, l'administració pública i OpenStreetMap, bàsicament hem fet l'informe. Quan diem que fem treball de camp, ho diem literalment. Nosaltres, de fet, quan Eixos va sorgir, doncs, perquè vam detectar la necessitat de fer treball de camp per obtenir unes dades de qualitat de totes les activitats econòmiques que estaven a peu de carrer, amb les plantes baixes de les ciutats, perquè havíem arribat a la conclusió de que no hi havia cap altra manera de fer-ho i que les dades de les quals podies o creies que podies disposar que et proporcionaven les administracions públiques no eren bones. Per tant, doncs, un pilar fonamental del que fem a Eixos és haver fet escalable, quan dic escalable vull dir assequible financerament i, a més, doncs, a qualsevol ciutat del món, el procediment de recollida de dades massiu a peu de carrer. Tenim una xarxa de geògrafs internacional que recull aquestes dades caminant tots i cada un dels carrers on hi ha comerç i dient: en aquest edifici hi ha tres locals en planta baixa, el de l'esquerra està buit, el del mig és un Zara i el de la dreta és una carnisseria que es diu bla bla. Aquesta informació tan bàsica, feta a gran escala, és la que nosaltres fem servir i és molt fiable i ens obre un món de possibilitats. Si no fas això, si no fas aquesta tasca i fas qualsevol altra cosa que us pugueu imaginar, scraping de webs, scraping del Google Maps, agafar les dades del registre mercantil, agafar qualsevol altre tipus de base de dades que no sigui fer inspecció directa, passes de tenir un 95% o més de correspondència amb la realitat a tenir-ne menys d'un 15%. Per tant, hi ha un salt de qualitat enorme.
hi ha una massa, per exemple, que això ho entendreu molt ràpidament, us posaré un parell d'exemples perquè veieu que no m'estic flipant. Hi ha una massa molt impossible de capturar amb cap base de dades d'activitats fiscals, que són els locals buits o tancats. No hi ha cap base de dades fiscals que tingui declarats i geolocalitzats els locals buits o tancats. I els locals buits o tancats fan de mitjana un 20% de la massa de locals comercials que hi ha en qualsevol banda. Per tant, ja perdríem un 20% de fiabilitat pel simple fet de no tenir els locals tancats o buits. Però és que, a més, si tu agafes una base d'activitats fiscals, que són les que maneguen totes i cada una de les administracions, que són la base de dades que fan servir per carregar els tributs i les taxes, que és el famós conegut com a registre mercantil o doncs, fins i tot els autònoms, com que en aquí el que s'enregistra és una cosa que es diu l'entitat fiscal. Com que tots viviu a Catalunya probablement i heu estat aquí doncs, els darrers dos anys, heu sentit a parlar de que les empreses volaven de Catalunya per culpa del procés i el que s'anava era la seu social, perquè la SEAT seguien aquí, totes els de la Caixa tenen les torres a la Diagonal, segueixen estant aquí amb els empleats, etc. El que volava en realitat era un nom i una inscripció amb una adreça. Doncs aquesta adreça és la que enregistra el registre mercantil. De fet, si jo faig un mapa de Barcelona amb aquest tipus d'adreces i miro que hi ha el portal de l'Àngel, em trobaré que el registre mercantil em diu que al portal de l'Àngel no hi ha cap botiga de roba. Dius, com és possible? Dius, clar, perquè les seus fiscals de les botigues que veus al portal de l'Àngel estan o bé a Palau-Solità de Plegamans o a Arteixo o a qualsevol banda menys al portal de l'Àngel. De fet, el portal de l'Àngel t'hi diu que hi ha Autolavados Zona Franca. Dius, com pot ser? Bueno, perquè Autolavados Zona Franca probablement la seu fiscal la té allà amb algun despatx d'advocats. Si enteneu aquestes dues coses que us he dit, el dels locals buits i això, ja entendreu que no és cap exageració que la correspondència amb la realitat sigui tan baixa amb aquest tipus de dades. Per tant, la necessitat imperiosa de fer treball de camp. I és el que hem fet, i és el que estem fent, i ara ja per nosaltres això al principi era un repte, ara doncs, és una de les coses bàsiques que fem. L'altra banda, a banda d'aquestes dades d'activitats econòmiques, com dic, doncs, hem fet servir bàsicament tres tipus de dades. Les de població, que aquestes sí que són relativament fàcils de trobar a l'administració pública, les tens a l'Open Data a Nova York i les tens a l'Open Data de Barcelona, que són les dues ciutats que hem comparat aquí. Les tenen bàsicament doncs, perquè hi ha una cosa que es diu eleccions municipals, que es convoca cada 4 anys, de les quals depenen els polítics i necessiten el cens per saber qui viu i què fa a cada barri, a cada carrer i a cada bloc. Per tant, això és un bon motiu per tenir-les absolutament actualitzades. Això i cobrar impostos, no? És un bon motiu. Després tenim els límits administratius, que aquests també, lògicament, els administra l'administració pública, valgui la redundància, i doncs, per tant doncs, són fiables. El que publica l'administració pública, de fet, és oficial. I nosaltres ho fem servir, tot i que el límit administratiu no segueix la lògica del que seria l'activitat econòmica, però és la manera que fa servir les administracions per vehicular qualsevol acció que emprèn, d'invertir diners per una zona per dinamitzar el comerç. Doncs això moltes vegades fan servir doncs, els límits administratius. I l'altra font que hem fet servir, com comentava abans, era OpenStreetMap per la base cartogràfica. No ens hem hagut de dibuixar tots i cada un dels carrers de Nova York, només recórrer-los i agafar i apuntar tots els comerços que hi havia, perquè ja existeix OpenStreetMaps. Si no, haurien tingut moltíssima més feina. I penseu que aquesta feina l'hem fet en mesos, no l'hem fet en anys. Perquè si la féssim en mesos, doncs tindries un desfasament que quan acabessis ja també estaries molt lluny de la correspondència amb la realitat. Aquí tenim un mapa el que a Barcelona se'n diu barris, a Nova York se'n diu neighborhoods, i són més o menys, si fa no fa, equivalents, són una mica més grans de mida els neighborhoods que els barris, i per tant en nombre d'habitants, però és la correlació entre barris i neighborhoods que hem trobat més semblant per fer comparacions. Perquè si t'anaves a la secció censal ja era massa petit i si anaves al districte Barcelona ja era massa gran. Bueno, aquí entrem directament amb un dels primers punts. Ara enumeraré un seguit de punts i entrarem en detall. Punts de comparació que hem fet servir per veure si realment, per adonar-nos que realment havíem topat amb alguna cosa sòlida quan deien que Barcelona i Nova York
era necessari comparar-los. Comparar-los. D'entrada, nosaltres analitzem un tema que li diem, bueno, que és morfològic, que té a veure amb l'estructura comercial de la ciutat, en el qual distingim dos tipus o prototipus d'estructura entre els quals normalment queda interpolada qualsevol ciutat o qualsevol tros de ciutat. Us els anomeno ràpidament i ja us explicarem què consisteixen. Un és el pal de paller i l'altre és l'eix ample, que fa honor a l'eixample que ja coneixeu. Aquí teniu el pal de paller, que com el seu nom indica, doncs, té un eix principal comercial i després doncs, alguns carrerons que hi van a parar i potser algun carrer paral·lel que també té comerç, i després aquest pal de paller abasteix una gran àrea residencial. El pal de paller és el típic eix comercial High Street que trobes a Londres. A Londres és un gran jardí amb casetes a dins, de tant en tant una carretereta on hi ha uns quants comerços, i aquest és el pal de paller, que abasteix una gran àrea residencial. En contraposició amb això, tenim l'Eixample, que ja el coneixem, que en realitat doncs, és un model que ve d'antic perquè és el model de la ciutat romana, el model de la ciutat mediterrània, que té carrers, una malla de carrers en totes les direccions, on hi ha activitat comercial a totes les plantes baixes i a sobre combinada amb vivenda i altres usos a sobre. De fet, doncs, si vas per aquí als carrers del casc antic tens els gremis que tenen el nom de sabateries, cardaers, no sé què, tots aquests són gremis de gent que vivia, tenia el taller a la planta baixa i a sobre hi vivia l'artesà i a dalt de tot a l'àtic hi vivia a les golfes i vivia l'aprenent, no? Doncs això és un model que s'ha anat reproduint i que també ens el trobarem, com veureu ara, a Nova York. No em pregunteu per què, eh? Vull dir, el van muntar uns holandesos, però quan el van fer van tenint aquest model en ment. Devia ser perquè els hi va funcionar, devien pensar que funcionaria. Llavors, automàticament, quan nosaltres a partir de saber que tenim aquestes dues estructures i que qualsevol cosa que ens trobem estarà interpolada, serà un eix ample petit o un eix pal de paller amb un eix ample petit al costat o un eix ample, sabem automàticament que tenen associades una sèrie de propietats per la morfologia, com si diguéssim l'estructura ja els dona una sèrie de patologies o de predisposicions a patir d'unes coses i a tenir uns avantatges i uns inconvenients. En el cas de l'eix pal de paller, doncs, normalment són, com que hi ha molts pocs comerços per una gran àrea residencial, acostuma a haver-hi una ocupació molt alta. I si amb un pal de paller tens menys del 90% d'ocupació, t'has de preocupar. A Londres, quan cauen del 90%, estan que s'estiren dels cabells, perquè saben que allò no funciona. I aquí, que tenim eixample, fins que no caus per sota el 80%, no comences a preocupar-te. D'acord? Perquè, com dic, és un problema que tens si tens un pal de paller, però no el tens si tens un eixample. De fet, a l'eixample resulta més difícil emplenar tots els locals i per tant si tens un 80% emplenat doncs ja consideres que és molt. El pal de paller també té una tendeix doncs, a tenir, com que hi ha molts pocs locals i costen molts diners, puja el preu perquè hi ha molts pocs locals, hi ha molta gent volent entrar, els preus pugen i llavors hi ha un problema que s'ha d'anar vigilant, que és que podria molt bé passar que amb un eix concret que abasteix una gran zona només hi poguessin entrar les marques. Només hi poguessin entrar les cadenes, que són les que es poden permetre perdre diners o invertir més calés doncs, a pagar uns lloguers molt més alts. I això podria provocar un problema que és conegut com a clonicitat, que no és només un tema estètic de que siguin tot, tinguis un eix, que tinguis un monocultiu, que només hi hagi marques de roba, per exemple, sinó que et podria molt bé passar que, com que no hi ha oferta independent, et faltin els forns de pa. Et falti un forn de pa. I llavors tota la gent d'aquella àrea s'ha d'anar a la ciutat del costat a buscar el pa. Han d'anar en cotxe a buscar el pa. És un dels problemes que han d'anar vetllant i que a Londres estan molt preocupats, o al Regne Unit en general, estan molt preocupats amb el tema de la clonicitat. La clonicitat és un problema a l'Eixample? No, de cap de les maneres. Fins i tot va bé que hi hagin marques i que vinguin, sempre estan en tots els eixos que hem mirat i en totes les àrees que hem mirat d'Eixamples, sempre hi ha clonicitats de per sota del 10% i està bé que vinguin les marques perquè les marques resulten atrauen a molt públic que si no, no vindria i tota l'oferta de comerç independent que hi ha al voltant es beneficia d'aquesta atracció i de tota aquesta gent que ve. Per tant, és un problema que tenen els eixos pal de paller però que no tenen els eixos amples.
I bé, i també doncs, com a conseqüència, després ho explicaré en més detall, però com a conseqüència de tenir aquest model doncs, de poc comerç i gran àrea residencial, tens poca oferta per càpita en nombre d'establiments. Per tant, una baixa dotació comercial és simptomàtica de l'eix pal de paller. Mentre que si tens un eixample, tens una oferta molt més gran, sobretot si l'eixample funciona i des del punt de vista del comerç té salut, tens una oferta que normalment està per sobre de 3 comerços per cada 100 habitants. Fins i tot hi ha zones de Barcelona, per exemple, o de Manhattan, que ara ho veureu, on això arriba a ser més de 10 comerços per cada 100 habitants. Per tant, gairebé més d'un comerç per cada 10 habitants. I el comerç de proximitat és un altre tema, això que dèiem abans, que el pal de paller pot passar que hagis d'anar a agafar el cotxe per anar a comprar el pa, això un eixample no et passarà mai. El discurs de la proximitat comercial i per tant de la sostenibilitat, de la mobilitat, tot això s'aguanta millor amb l'eixample que no pas amb un pal de paller. Bé, dit això, ara us poso uns quants exemples perquè veieu ciutats que hem mapejat i us aneu fent una idea i aneu veient doncs, ja aquestes estructures identificant-les. He posat primer Premià de Mar, que segur que el coneixeu tots, això és un pal de paller com una catedral, perquè a més Premià de Mar és un centre de compres de molts petits municipis que no tenen amb prou feines comerç que estan al voltant. I per tant doncs, és un pal de paller claríssim. Si voleu en folre i manilles, però és un pal de paller. Després a Glasgow, que és un model britànic claríssim, doncs tens un pal de paller molt clar que podeu veure que va d'est a oest. S'eixampla una mica al downtown, però no suficient com perquè es converteixi en un eixample. És un pal de paller que a més, com us deia abans, va cenyint-se a les carreteres que travessen el jardí amb les casetes, que és la ciutat anglesa. Lisboa segueix força el model britànic, per tant el considerem un pal de paller, tot i que té un petit eixample al casc antic, al barri Mariner, però en general els comerços van seguint les rieres i hi ha un problema de baixa dotació comercial. Lisboa té 500.000 habitants i només té 15.000 comerços. Això que veieu aquí doncs és tots els comerços, tots i cada un dels locals comercials que hi ha a Lisboa, no ens n'hem deixat cap. Per tant, quan veieu ara Bilbao, per exemple, no, encara no ho mostraré a Barcelona, però Bilbao, ja veieu que el salt és important. A Bilbao hi ha una oferta comercial de l'hòstia, que diuen allà. Més de 9.000 comerços, gairebé més de la meitat, amb 300.000 habitants, amb un terç, o sigui, per tant, doncs, una oferta molt completa. A Sant Paulo tenim un eixample o diversos eixamples que es van enllaçant i cobreixen bastant tros de la ciutat. És una cosa que em va sorprendre perquè bueno, jo coneixia Sant Paulo ja de molt, però no sabia fins a quin punt això era així. Hi ha algun barri que és més aviat eix pal de paller, però hi ha molts barris d'eixample i predominen els eixamples. Per tant, és un tema que en el cas de les ciutats americanes i especialment llatinoamericanes és molt important perquè hi ha una correlació que està establerta científicament entre presència de comerç al carrer i baixa presència de la criminalitat. Com a mínim, la criminalitat més grossa que hi ha en aquests països, que és amb gent que t'assalta amb una arma a punta de canó de pistola en plena llum del dia. Si estàs en una zona amb comerç, això és més improbable que passi. No és impossible del tot, però és més improbable. Per tant, doncs, és una bona notícia des del punt de vista fins i tot de la seguretat ciutadana per allò de que del comerç fa ciutat. Bé, Manhattan és un eixample com una casa de pagès. Esteu veient aquí doncs, comerç a tot arreu i ja veieu quina densitat de comerços. Tots els puntets vermells aquests que es veuen aquí, no sé si els podeu veure bé des del fons de la sala, són locals comercials que hem visitat i classificat i geolocalitzat. Més de 30.000 a tota la illa. I Barcelona. Barcelona la deixo pel final perquè realment és un espectacle. O sigui, el nivell de densitat que hi ha a Barcelona és insuperable. Més de 1.000 comerços per quilòmetre quadrat en grans àrees de la ciutat. És una barbaritat. Tenim 50.000 comerços enfront dels 30.000 que té Manhattan. D'acord? I amb el mateix nombre d'habitants. 1,6 milions. Doncs, bueno, comencem bé, no? Si dèiem que comparar feia sentit. Us he posat més ciutats també perquè veieu una mica el procés mental que hem seguit. No hem anat directament a Manhattan i a dir no, anem a comparar-nos a Manhattan directament, no. He fet un procés d'anar veient diferents models i després dir, escolta,
I per què aquí ens estem emmirallant constantment amb Londres, amb Berlín, amb ciutats que no tenen absolutament res a veure morfològicament, comercialment parlant, amb Barcelona, i en canvi no hem mirat o no ens emmirallem prou amb Manhattan, perquè ens sembla que és la capital del món potser, i ens sentim una mica, dius, home, no serà, no? Tenim una tendència els catalans potser això, no? a considerar que som menys, però això també és un error d'escenari. Si tu no tens, és conscient de l'escenari on ets, no fas una bona diagnosi. Si penses que ets menys o que vals menys del que realment vals, també t'equivoques molt, no? Llavors, bueno, aquesta és un primer tast perquè us feu la idea, doncs, de que realment entre Barcelona i Manhattan hi ha un paral·lelisme morfològic molt important. Per tant, són comparables fins aquí, no? Seguim. Són comparables? Bueno, anem a mirar més detall. D'entrada, veiem que l'àrea comercial relativament densa de Barcelona, que queda per sota la Ronda i entre la Ronda i el Mar i Montjuïc, com si diguéssim, i evidentment el Besòs, té 55 quilòmetres i Manhattan en té 50 quilòmetres quadrats. Bueno, doncs ja, més o menys. Com dèiem abans, tenim més de 50.000 comerços a Barcelona i 30.000 a Manhattan. Els de Manhattan són més grans. Per tant, al final la superfície comercial probablement sigui la mateixa, no l'hem calculada, però probablement sigui la mateixa. I tenim una densitat de 1.000 comerços per quilòmetre quadrat enfront d'una de 600 comerços per quilòmetre quadrat. 600 comerços per quilòmetre quadrat és una barbaritat. Són molts comerços. No pense, o sigui, el que passa és que si això ja és molt, 1.000 comerços per quilòmetre quadrat és moltíssim. Seguim. Com dèiem abans, hem fet servir el sistema de barris per fer la comparació. Ja veiem que aquí, doncs, potser és un dels punts que encaixa menys, perquè a Barcelona, amb la mateixa superfície, hi ha gairebé 3 vegades més o més de 2 vegades el nombre de limitacions administratives que hi ha a Manhattan. Però simplement com a curiositat. En aquest punt, bueno, són comparables per veure que són diferents. Arribem a l'escala de bloc o illa. El bloc és com li diuen allà i illa és com li diem nosaltres. Veiem, doncs, que la unitat bàsica, doncs, té una, Manhattan és més allargada, té 274 per 80, o sigui, gairebé una proporció de 1 a 3,5, mentre que l'Eixample, com que tots coneixem, és quadrat, és 113 metres per 113 metres, i després té els xamfrans, doncs, dona una superfície aproximada de 15.000 metres quadrats a Barcelona, d'illa, i 21.000 o gairebé 22.000 a Manhattan. I si juntem i creem una mena de superilla que ens hem inventat aquí simplement per poder comparar, veiem que la cosa encara fa més sentit, perquè surten unitats, superunitats, que tenen una certa semblança. De fet, si anem en el mapa que veurem aquí, veiem que projectant aquestes superilles sobre l'Eixample de Barcelona, per exemple, encaixen força bé. Hi ha unes dimensions que són bastant equiparables. I si ho projectem sobre Manhattan, doncs veiem que també, que encaixen força. I aquí el que teníem, doncs, és el complement, és a dir, l'estructura comercial és la mateixa, perquè bàsicament és cobrir tot el perímetre, totes les 4 façanes o les 8 façanes, si comptem els xamfrans a l'Eixample, de comerç. I estan forrades de comerç. I a Manhattan també estan forrades de comerç. De fet, comença a passar una cosa a Manhattan que potser a Barcelona, doncs, ja la comencen a veure en breu, que és que a vegades costa de trobar l'entrada a la vivenda, als habitatges o a les oficines, perquè els front stores, no, els aparadors, paguen autèntiques morterades per ocupar tota la façana contínua i no tenir la discontinuïtat aquesta que tenim aquí amb les caixes d'escala i les entrades i les portes d'entrada a les cases. Allà m'he trobat fent visites a Manhattan que realment, per exemple, vam anar a visitar la Times Square Alliance, que és com una mena d'associació que porta tota la zona de Times Square, i vaig donar voltes a l'edifici per no trobar l'entrada, perquè això estava cobert, forrat, on no hi havia botigues, hi havia andamis perquè estaven reformant la façana. Llavors era una mica... Però bueno, són maneres d'anar veient el que pot arribar a Barcelona o el que potser estem a temps de que no arribi a passar a Barcelona. Qualsevol tipus d'activitat econòmica que estigui en planta baixa. Li dic comerç, però per simplificar. Bé, a partir d'aquí
tancaríem, diguéssim, l'episodi de la comparació que dèiem morfològica, d'estructura comercial, i entraríem a comparar amb el que nosaltres diem la salut comercial. La salut comercial té a veure, doncs, amb què nosaltres fem servir un seguit d'indicadors, que ara us explicaré quins són, que combinats et donen un escenari. I aquest escenari et diu si en aquella zona hi ha salut comercial o si hi ha alguna incidència, o si hi ha algun problema. I això ho detectem molt ràpid, i la veritat és que després de venir treballant els darrers 8 anys els indicadors, doncs ara mateix tenim un ull clínic que, si tenim la mostra de dades, molt ràpidament et podem dir si hi ha problemes i de quin tipus. Bueno, per començar, doncs, partim de la composició comercial per veure, doncs, que comparar Barcelona i Manhattan fa molt de sentit. Les dues primeres categories, amb gairebé una quarta part cada una del total del pastís, se les emporten serveis comercials i hostaleria i restauració. La gent va a treballar i després necessita restaurants per menjar i bars per fer reunions. Per tant, doncs, és una cosa com molt... i totes dues ciutats són molt turístiques i tenen molta hostaleria i molta restauració. A continuació, amb uns percentatges molt semblants, trobem els equipaments a la persona, que són botigues de roba, aparells electrònics, joies, sabateries, etc. I després la resta. Però d'entrada veiem que, per exemple, Manhattan punxa una mica amb el quotidià alimentari. Això ho veurem, entrarem després en més profunditat. A Barcelona hi ha un 13,3% i a Manhattan un 8,4%. Però d'entrada els grans blocs estan molt equilibrats i són pràcticament idèntics. Això ja és un altre paral·lelisme que podem fer amb el que seria l'oferta comercial. De fet, he posat alguns exemples perquè ho visualitzeu encara més. Amb nombres absoluts, veiem que a Nova York hi ha 2.600 restaurants, més de 2.600, i a Barcelona més de 2.900. Un altre paral·lelisme que tenim. Si mirem els queviures, o els paquis o delis, no? Depenent de... allà els hi diuen delis perquè probablement venen de la Índia, i aquí venen més del Pakistan, 1.145 delis enfront de 1.353 paquis. No són tots paquis, però hem simplificat, també són botigues de queviures, aquestes que venen una mica de tot, que et poden vendre alimentació, et poden vendre beguda, et poden vendre el diari i una samarreta del Messi si la vols. Això és la definició de paqui. I estan obertes pràcticament 24 hores, 365 dies. Bé, arribem al primer indicador de salut comercial. Tenim tres indicadors. El primer és l'ocupació, que la mesurem amb l'índex d'aprofitament del teixit comercial, que bàsicament ens diu, doncs, això, en percentatge, quin percentatge d'ocupació hi ha en una zona determinada sobre el parc total de locals. Aquesta era la pregunta que ens feia, no sé si recordeu, el director de Small Business. Ens deia: tinc un problema d'ocupació a Manhattan? I si el tinc, de quin calibre? Bé, la resposta és un no rotund. No tens cap problema d'ocupació. És a dir, tens de mitjana gairebé un 90% d'ocupació. És a dir, el High Street britànic, els pals de paller, estarien donant salts d'alegria amb aquest resultat teu, i tu tens un eixample que costa molt més d'omplir. Per tant, no tens cap problema. Hi ha un parell de barris on sí, sembla que l'ocupació ha de caure una mica perquè està una mica per sota del 80%, que és aquests que veieu una mica més clarets, que un coincideix on hi ha la Universitat de Columbia, i per raons òbvies, doncs, allà la vitalitat comercial perd perquè no hi ha continuïtat del front comercial, perquè hi ha tota la universitat que ocupa un munt d'espai. I després el South East, que és la zona aquesta que estem veient aquí, més clareta, on hi ha, doncs, una mica de davallada. Però és una zona molt interessant comercialment, com després veurem. Doncs, traient aquestes dues, la resta està perfecta. No tens problemes d'ocupació. No ens van acabar de creure perquè ells apliquen l'estàndard britànic. Ells no han fet la reflexió aquesta de la morfologia del pal de paller i de l'eix ample. I llavors, per exemple, recordo una reunió amb una directora d'urbanisme de l'Ajuntament, on ella insistia que no, que ells, el seu estàndard era per sobre el 90%. Dic, bé, això està molt bé si no tens cap altre problema. És a dir, si no tinc cap altre problema i sóc el director d'urbanisme, doncs em puc dedicar a acompanyar a emprenedors a que ocupin els locals que estan buits. Però potser tens altres problemes que li van posar damunt de la taula. Però, tot i així, la reunió, doncs, va acabar dient no, nosaltres, el nostre estàndard és el 90%. I sí, tenim un problema perquè hi ha moltes zones que estan per sota el 90%. Perfecte.
no ens barallarem. Com veieu, aquí només hi ha Hamilton Heights, que té 79,9 d'ocupació, és a dir, rascant, fregant el pal. O sigui, per tant, no podem dir que sigui un motiu de preocupació. Després, si mirem, per exemple, com es distribueixen els locals buits o tancats a Manhattan, tenim aquest mapa de calor, veiem que a la zona aquesta del Southeast hi ha una concentració de locals tancats o buits. També cal entendre que és una zona on ràpidament arribes al litoral, i al litoral la cosa decau una mica, i per tant són locals una mica perifèrics. Però tot i l'espectacularitat de la taca, ja us garanteixo que en proporció a tota la massa comercial que hi ha, això no és un problema. A Barcelona la mitjana és el 79,9%, o sigui, també freguen el pal del 80%. Barcelona podem dir que té un problema d'ocupació de locals. En general, jo m'atreviria a dir que no, jo potser sóc molt optimista, però m'atreviria a dir que no. Més aviat hi ha zones que també té molt a veure, doncs, amb la topografia, per exemple als voltants de Montjuïc, hi ha uns darreres que queden per allà darrere del poble sec, que són molt difícils d'emplenar aquells locals també, doncs, perquè són carrers en pendent, i llavors doncs, són zones una mica inaccessibles. Però en general diríem que Barcelona amb ocupació té una salut raonablement bona, tenint en compte a més que és eixample. I aquí mirem on es concentren aquests locals, i veiem doncs, que es concentren al voltant de certes zones amb muntanyes, amb turons, etc., doncs, que la topografia, doncs, això ho dificulta una mica i fa que hi hagin més locals tancats difícils d'ocupar. Això a Bilbao és encara més escandalós, perquè hi ha barris que s'enfilen per les parets de la vall. A Bilbao és allà, està a la olla, que li diuen, no? I llavors doncs, els locals que s'enfilen, com que el model de construcció que han fet servir d'urbanisme és el de la ciutat mediterrània, com deia, amb locals comercials en planta baixa combinats amb ús en vivenda, per defecte es construeixen molts locals comercials que després potser no s'ocupen. I en el cas de Bilbao, com dic, com que s'enfila per les parets de la muntanya, doncs allà costa molt d'omplir, perquè la gent, si no li vens el mateix que viu al bloc, difícilment faràs vendes, la gent no es desplaçarà fins allà. El segon indicador que mirem és l'índex d'atracció comercial, l'IAC. Aquest indicador el que mesura és la presència de tres tipus d'establiments. Els equipaments a la persona, que com dèiem abans doncs és la roba, sabates, joieria, etc. Els equipaments per a la llar, decoració, mobiliari, etc. I els serveis de cultura i lleure. D'acord? Per què fem servir aquests i no uns altres? Doncs perquè aquest tipus d'activitats passen dues coses. O bé, com és el cas dels serveis culturals o de lleure, que no estan a tot arreu i per tant no es distribueixen homogèniament, i per tant això crea asimetries i zones on hi són i zones on no hi són, i a les zones on hi són i va tothom de les altres zones on no hi són. Pot semblar que faig lògica circular, però no la faig, és així. És lògica espacial. I llavors els altres dos, els de l'equipament de la llar i els de la persona, són activitats que tendeixen a la concentració. Tendeixen a la concentració a la creació de clústers. Per què? Perquè és compra comparada. Si jo vull comprar-me una camisa, voldré anar a una zona on com a mínim hi hagi 4, 5, 10 botigues de roba on jo pugui comparar estils, mides, preus, etc. I al final realitzar una compra convençut, perquè a més són compres d'etiquet més alt, no estic comprant al diari. Llavors, i a més no ho faig tots els dies, ho faig, jo, si ets home ho fas probablement un cop cada 2 anys. Llavors això, quan hi vas, mires de resoldre ja pels propers 2 anys, i llavors estàs disposat a desplaçar-te i vols comparar. La pitjor idea de negoci del món, la pitjor de totes, és dir: a la meva botiga no hi ha, al meu barri no hi ha cap botiga de roba, vaig a muntar la primera. No et comprarà ni Déu, perquè no tindran com comparar, i per tant, per molt fantàstica sigui la teva roba, com que jo no puc comparar, no estic segur de lo fantàstica que és, no et compro. O me'n vaig a una altra banda on puc comparar i compro la mateixa roba a una altra banda. Entenent aquesta lògica, doncs clar, si jo he d'esperar que hi hagi concentracions d'aquest tipus d'activitats, aquestes concentracions no són a tot arreu, allà on són he d'esperar que la gent hi vagi. I gent d'altres àrees que es desplaça perquè la seva àrea no tenen un clúster. Dit això, veiem com es concentren aquestes activitats per barris a Manhattan. I ja veiem que són activitats que són, es concentren molt en determinades àrees. Concretament aquí veiem un barri que és el, crec que és el East
ara no ho feu dir de memòria, però és, bueno, la zona est, aquesta al costat del parc, al centre del parc, a la zona est del centre del parc, on hi ha la cinquena avinguda i Madison Avenue, on hi ha una concentració altíssima d'establiments d'equipaments a la persona, i veiem que d'allò. L'altre vermell intens que veiem, que és al sud, és Soho, i allà hi ha una concentració bestial d'equipaments a la persona. De fet, no us ho ensenyaré ara, després si algú t'interessa li puc explicar, vam calcular el top 10 de carrers més atractius de tot Nova York i els 4 o 5 primers estan tots al Soho. La Fifth Avenue sortia, crec que, a la setena posició. És interessant. I després aquí al Middle Manhattan hi ha una zona que també és relativament atractiva, on hi ha moltes joieries. Per exemple, hi ha el carrer al West 46, el 46 West amb Fifth Avenue, on hi ha amb un sol bloc, un sol tros de carrer, amb una sola, el carrer que hi ha amb una illa, hi ha 50 joieries. I això fa pujar moltíssim l'atracció. Són aquelles que han sortit en moltes pel·lícules, que sempre hi ha atracaments i mogudes vàries, que, bueno, hi ha, són totes les joieries dels jueus que estan allà concentrades. I que van, són jueus dels de debò, o sigui, van vestits amb els tirabuixons i tot això. Bueno, aquí veiem, doncs, això, no me'n recordo com es deia, Upper East Side Carnegie Hill. Bueno, tenen noms així tots molt, molt fàcils de pronunciar. Aquí veiem la concentració en mapa de calor. Què passa? Sembla que es dilueix cap a la zona aquesta que estàvem dient, però és que en realitat Soho té un pes tan gran, una concentració tan gran, que ofusca la resta. De fet, sembla que a Harlem no hi hagi botigues de roba, i sí que n'hi ha. Harlem, que està al nord, sembla que pràcticament no hi ha res, i sí que n'hi ha, però clar, comparat amb Soho n'hi ha moltes menys, i els mapes de calor fan aquest exercici de relativització. A Barcelona veiem que també hi ha una àrea d'altíssima concentració que coincideix, doncs, amb el barri gòtic, Portal de l'Àngel, Porta Ferrissa, bueno, tots aquests carrers que ja coneixeu, que amb el qual estem ara mateix al vell mig. També observem que, igual que passa a Manhattan, doncs hi ha una certa multipolaritat. Bueno, això és interessant, és una cosa que nosaltres observem que passa en els eixamples. Els eixamples són multipolars, i això és interessant des de molts punts de vista, des del punt de vista de la distribució de l'oferta, de la logística, des del punt de vista de la sostenibilitat de la mobilitat sostenible, etc, etc. Pots anar a diverses zones a comprar aquest tipus d'articles. I aquí veiem, doncs, això que us deia, encara amb més claredat que Manhattan potser amb això és més tirànic, té molt més pes Soho respecte a la resta que Ciutat Vella respecte a la resta de la ciutat. Fins i tot aquí a dalt, a Nou Barris, veiem que hi ha un eix que té un cert pes i que brilla amb llum pròpia enmig del desert, i no hi ha activada el centre comercial, no hi és actiu, no està activat, o sigui, els he desactivat els centres comercials perquè quedi el que hi ha al carrer. Bé, doncs, per tant, això que comentàvem, resumint, veiem que hi ha múltiples pols de concentració i un pol principal, el que podríem dir que és el front marítim. Evidentment, a l'illa de Manhattan el front marítim és a tota l'illa, però hi ha un front que és el que surt a totes les imatges de Manhattan, amb tots els blocs de gratacels, etc., que és on hi havia el World Trade Center, etc., etc., que és que, bueno, que aquí, doncs, és on es concentra més, i una mica com passa Ciutat Vella a Barcelona. Per tant, fins i tot amb això hi ha cert paral·lelisme, A Barcelona nosaltres distingim el que li diem l'eix mar-muntanya en termes d'atracció comercial, que segueix la vertical, des del Tibidabo fins al litoral, fins a Ciutat Vella, i en aquesta àrea, en aquesta franja que passa per Gràcia, doncs es concentra tota aquesta atracció comercial. I una mica, doncs, el paral·lelisme està fet, doncs, amb el Soho i les grans avingudes. Per tant, un paral·lelisme fins i tot morfològic més que tenim entre Manhattan i Barcelona. El tercer indicador i últim que mirem de salut comercial, a partir del qual ja comencem a definir els escenaris, és l'índex de dotació comercial. L'índex de dotació comercial mesura el nombre de comerços per cada 100 habitants. És una mesura, com qualsevol altra, però a nosaltres ens va bé per saber el grau de servei que pots esperar tenir en una zona determinada.
Normalment aquest, així com els això no us he explicat, bueno, amb el de desertificació, amb el d'ocupació sí, el d'ocupació us he dit que el 80%, si és una malla, és la línia vermella. Si caus per sota del 80% podrien dir que tens problemes de salut, de desertificació, principi de desertificació. L'atracció comercial, hi ha uns llindars una mica més difusos, el 30% de presència d'aquests establiments doncs, marca l'inici d'una zona comercialment molt atractiva, i entre el 30 i el 20 hi ha els eixos de proximitat, les zones aquelles que no són increïblement atractives però on s'hi pot comprar de tot. Per sota de 20 ja estàs en zones més de barri. Amb la dotació comercial tenim uns llindars que també ens funcionen força bé. Sabem que si estàs a 4 o més de 4 comerços per cada 100 habitants, doncs estàs en una zona cèntrica, en un centre comercial urbà. Si estàs entre 4 i 3, 2 i mig, 3, estàs en una zona d'atracció mitjana, d'això que deien de proximitat. I si estàs per sota de 2, clarament estàs en una zona residencial, ciutat dormitori, digueu-li com vulgueu, ciutat jardí britànica. Que jo, bueno, des del punt de vista no se li pot dir ciutat, no? Però bueno, diuen, quan vaig estudiar arquitectura li deien ciutat jardí. Bé, doncs aquí veiem com es reparteix l'activitat en funció del nombre d'habitants. I ja veiem que això a Manhattan doncs és bastant, tot i que hi ha comerç a tota la illa, doncs hi ha zones on clarament hi ha un salt. La zona aquesta que estàvem veient del Middle East, està claríssimament, aquí hi ha densitats de més de 10 comerços per cada 100 habitants, i després a la zona aquesta de Soho Tribeca, que hi ha també molta densitat, i la resta doncs va disminuint lleugerament, fins i tot hi ha zones doncs on hi ha bastant una mica de desert comercial, tenint en compte que hi ha molta gent vivint o com a mínim empadronada. A Barcelona tenim barris amb clara concentració i barris que no en tenen tanta, però potser no hi ha un salt tan bèstia com el que hi ha a Nova York. Bueno, jo crec que es pot atribuir això doncs, a un tema de model, però també del discurs aquest que s'ha vingut predicant durant bastants anys, de la proximitat comercial, i d'estar preocupat de que a tot arreu hi hagi un servei comercial similar. A Barcelona realment deserts comercials n'hi ha pocs, i hi ha bastantes zones doncs, amb un nivell acceptable de comerç, i hi ha zones que tenen molts comerços per cada 100 habitants, de fet més de 20. I llavors doncs, bueno, tenim altra vegada aquest cert paral·lelisme on hi ha uns nuclis on l'activitat es concentra especialment, i hi ha zones que després la cosa decau més ràpidament a Manhattan, però a Barcelona també decau quan te'n vas dels nuclis aquests. Bé, doncs una vegada tenim aquests tres indicadors definits per barri per cada ciutat, podem començar a definir els escenaris. De fet, els hem definit i els hem batejat, perquè si no seria tot molt abstracte, i fins i tot quan després això li portem al tècnic municipal o al polític o l'ensenyem a qui sigui, doncs busquem que hi hagi ganxo, que alguna cosa que se t'enganxi realment, no? Llavors, com definim l'escenari d'èxit? L'escenari d'èxit comercial l'hem batejat Memento Mori. Memento Mori és el que li deien al César quan anava a les desfilades triomfals. Pagava gent que anava al darrere dient-li: César, recorda que ets mortal. Memento Mori. Feien això perquè després no li costés tant aterrar l'ego quan deixés la desfilada. És un treball que ja l'anava fent, i llavors no sentia el vertigen, o no el sentia tant. Aquests escenaris, en el cas de Manhattan i de Barcelona, ja veiem que mira, coincideix que hi ha tres barris a cada una de les ciutats. Una altra coincidència més, una més que se suma. I a més estan relativament distribuïts dins aquest eix que dèiem, en el cas de Manhattan necessàriament vertical, nord-sud, però en el cas de Barcelona nord-sud també, l'eix mar-muntanya. El segon escenari que definim és un escenari que no és el de primeríssim èxit, no és el de triomf, però dius, hosti, doncs no està mal, no? Doncs hem agafat aquesta frase, a més mirem de buscar escenaris amb noms que no s'hagin de traduir, que ja els conegui tothom, perquè a Nova York ho van presentar exactament igual. I llavors al final de la presentació em va preguntar: i qui se'ls ha inventat aquests noms? I dic, doncs mira, Galileu. Pur si mueve. Llavors, que és el que deia Galileu, no? Abans que el cremessin.
És un escenari en el qual tens salut comercial, no tens un escenari espaterrant d'èxit, però no estàs en una zona d'alt rendiment, però bueno, estàs bé, no? Pots anar mantenint i no tens problemes notables, pots anar fent manteniment. Aquests escenaris, aquí sí que ja veiem que alguna cosa ja no hi ha tant paral·lelisme. A Barcelona hi ha uns quants barris, molts barris, de fet la majoria, que estan en aquest escenari, a l'Epur s'hi mueve, i a Nova York veiem que només n'hi ha dos que estiguin en aquest escenari intermig. Els contrastos a Nova York són més bèsties, eh? No hi ha la classe mitjana se l'ha empalada. I llavors saltes directament als escenaris, aquest que és el de alerta, el de focus in, és a dir, tens un problema amb un dels indicadors específics, o bé tens un problema d'ocupació, o bé tens un problema de manca d'atracció, o bé tens un problema de manca de dotació comercial, i llavors li diem focus in, concentra't a resoldre aquest problema i després ja parlarem d'altres coses, però ara mateix tens aquest problema, estàs lesionat amb això. Bueno, doncs aquí veiem un cert balanç entre Barcelona, que Barcelona té tants barris que al final té per tot, no? Però aquí a Nova York veiem que hi ha molts barris que estan amb el focus in, especialment per manca d'atracció. Són barris on nosaltres entenem que no s'hi pot comprar de tot i on sistemàticament, per fer aquest tipus de compra que genera l'atracció, t'has de desplaçar del barri. I a Barcelona doncs això també passa en alguns barris, potser no tant. I aquí arribem a l'escenari una mica allò, uf, alerta, no? Atenció. Aquest és l'escenari amb el que dius tens diversos paràmetres descontrolats. Per tant, doncs aquí s'ha de fer una intervenció per terra, mar i aire, has de posar d'acord a tots els agents econòmics que tens a la zona per revifar, remuntar la situació. Aquí veiem doncs que també, bueno, n'hi ha tres a Manhattan i a Barcelona n'hi ha alguns més, però tampoc són majoria. Hi ha unes zones concretes on tens problemes de desocupació, tens problemes de manca d'atracció, tens problemes de manca de servei, etc. I finalment, un escenari que l'hem batejat bonsai, que és un escenari, en dius, a veure, un bonsai per definició que és un arbre que està amb una torreta petita i li vas tallant les branques perquè no creixi. Clar, si el canvies a una torreta més gran i no li talles les branques perquè no creixi, deixarà de ser un bonsai. Bueno, un ha de ser conscient de si té un bonsai voluntàriament i el vol cuidar com a bonsai o si realment l'està constrenyint sense adonar-se'n. Per això plantegem, ets conscient que tens un bonsai aquí? Llavors l'escenari bonsai, en el cas, no n'hi ha gaires, en el cas de Manhattan, doncs és un d'ells és el que dèiem abans, on està la universitat, just abans d'arribar a la Universitat de Columbia, crec que està a cavall, que clar, allà per motius obvis hi ha unes instal·lacions tan bèsties que hi ha molts pocs locals comercials i llavors doncs costa, bueno, o sigui, no, clar, estan tots ocupats. I després, en el cas de Barcelona passa el mateix, hi ha barris a la Floresta i aquestes zones doncs, que hi ha molts poquets locals comercials i els quatre que ja estan plens. Si posessis si hi ha nous locals i se n'omplen nou, si en posessis un desè probablement també se t'ompliria, perquè de gent n'hi ha per comprar. El que no hi ha és la possibilitat de... no hi ha parc suficient, la torreta és molt petita. No estem dient que ser un bonsai sigui dolent, estem dient simplement identificant l'escenari. Bé, com us he promès, no m'allargaré increïblement i arribem ja a les conclusions i a les oportunitats que se'n deriven. D'entrada, començarem per les oportunitats, és a dir, ara hi ha tot un... no sé quants de vosaltres que esteu aquí sou comerciants o teniu alguna relació directa amb el comerç, hi ha algú? Tu? No? Bueno, heu sentit de parlar dels bits o dels apeus? No? Bé, els BITS és un acrònim que significa Business Improvement Districts. Són unes àrees geogràfiques on hi ha molt comerç que es podrien considerar àrees d'alt rendiment comercial. I llavors són unes àrees que tenen una gestió autònoma, fins i tot arriben a administrar, en el cas de Nova York, temes de neteja, temes de seguretat i molts altres temes, però la seva missió principal és dinamitzar econòmicament la zona. Llavors, aquesta figura no té un paral·lel clar a Catalunya. De fet, s'intenta que el tingui amb una nova llei que surt el 2020, que és la llei de peus d'àrees de promoció econòmica urbana,
que ja veurem, esperem que no se la peti Madrid o no ho faci molt ràpid, que ens doni temps per desplegar una mica, o que siguem independents abans perquè ho podem desplegar. Ja dic que sóc molt optimista, llavors, però bueno, estem en aquest impàs de mirar i emmirallar-nos amb el tema dels bits. I el que passa que des del meu punt de vista els models referents que s'estan agafant són tots de la Comunitat Europea, perquè hi ha una part jurídica que es considera més propera i de model econòmic, no? No són tan liberals aquí a la Comunitat Europea com a Estats Units, però des del punt de vista morfològic és una evidència molt clara que Nova York ens interessa molt més com a mirall, específicament per Barcelona, que no pas Londres o Múnich o Berlín o qualsevol altra ciutat que vulgueu agafar a Europea. Per començar, a Nova York tenen 72 bits i fa 40 anys que hi treballen. Alguna experiència deuen tenir. I una casuística àmplia. S'han trobat de tot. Per tant, estudiar què s'han trobat i què ens trobem, doncs, pot servir per acumular memòria, diguéssim, abans de començar i per saber quines jugades són mestres i quines no. A Londres, en canvi, s'han apuntat el tema dels bits al segle XXI, és a dir, fa menys anys que hi treballen. I a més, com hem dit, morfològicament no té res a veure a Londres i els problemes del comerç de Londres amb els que té el comerç a Barcelona. De fet, Barcelona i Nova York s'assemblen molt més entre si que no pas amb Londres. Llavors, a Nova York insisteixen en emmirallar-se amb Londres i a Barcelona també en emmirallar-se amb Londres i entre ells no es miren. Bueno, estem intentant que això canviï una mica, com a mínim es mirin de reull, no? Dius, hòstia, doncs potser no està tan malament, no? Llavors, d'entrada els bits generen una activitat anual de 127 milions de dòlars, que no està mal, una mitjana doncs, de 430.000 dòlars de pressupost anual per cada un, diguéssim, dels bits. Hi ha gairebé 25.000 establiments associats a tot Nova York, s'ha de dir, si estiguéssim a Manhattan doncs seria pràcticament el 100%. Aquest mapa que esteu veient aquí amb les taques vermelles són els bits, i llavors doncs, és una estructura que nosaltres entenem que hi ha una oportunitat molt clara de portar a Barcelona, que dinamitzarà i ajudarà a desencallar moltes coses que aquí no acaben de funcionar amb la dinamització comercial, i que doncs això, i que Nova York és un escenari perfecte per nosaltres per emmirallar-nos. Som gotes d'aigua. De fet, el paral·lelisme pot resultar més evident si veiem doncs, que a Barcelona hi ha una estructura d'associacions comercials que, com veieu, són aquestes taques que estem veient aquí. Ja, de fet, hi ha dues federacions, Barcelona Oberta i Fundació Eixos Barcelona, que es distribueixen una mica doncs, tot el pastís de les associacions i totes aquestes àrees que esteu veient aquí. Les àrees de les associacions són bastant més grans que els bits i no tenen el mateix funcionament ni la mateixa autonomia ni els mateixos recursos. Per tant, són comparables només a primer cop d'ull. Però bueno, ja hi ha una mena de... Ja hi ha un cert camí, un cert fil d'Ariadna, si voleu, que et diu que, home, si comences a fer bits a Barcelona, potser l'estructura associativa que tens la pots reciclar cap aquí, no? Doncs, bueno, això és una oportunitat que nosaltres veiem. En paral·lel, hem vist una oportunitat per Nova York, que és un tema que a Barcelona el tenim molt ben resolt i que podem exportar coneixement cap allà. És el tema dels mercats municipals. Sabeu quants mercats municipals hi ha a Nova York? A Manhattan? Va, digueu un número. Zero? Bueno, t'has passat. N'hi ha un. Hi ha un mercat i mig. Hi ha el d'Essex, que és un mercat municipal clarament, de com el coneixem aquí, i després hi ha un mercadillo, un mercat que està a l'estació de Central, Central Station, però que aquell no es pot acabar de considerar mercat com aquí perquè els paradistes que hi ha no acaben de ser els propietaris, els que estan allà tenent no són els propietaris, no tens el coneixement i l'assessorament que tens al mercat d'Essex o que tens a qualsevol dels mercats municipals que vas aquí que et poden d'entrada et diuen una cosa, si tu vas al de la botiga, per exemple, de la carn de vedella i li demanes carn de porc, et diu no, el porc és aquell senyor d'allà, i el d'allà et dirà la gallina és aquella senyora d'allà, i llavors entre ells es recomanen, és una cosa que passa en els mercats municipals i que no passa, per exemple, amb els supermercats o amb els paquis i els delis. De fet, els paquis i els delis entre ells els voldrien veure morts, perquè es fan la competència salvatge i van a preu, a sang. No sé si
esteu al corrent d'una notícia que va sortir abans de l'estiu, quan hi va haver les eleccions a la cambra, i va sortir una notícia als diaris, no sé si El Caso i algun altre, que deia que dos pakistanesos s'havien hostiat a l'entrada de la cambra i que a més pertanyien a dues candidatures enfrontades, d'acord? Eren rivals polítics. No es van fotre d'hòsties per la candidatura, sinó per un tema intern d'ells, perquè resulta que un dels paquis, el que va rebre, havia innovat amb un format nou de supermercat que era més gran, bàsicament feia pakistanesos amb superfícies quatre vegades més grans que els altres, i llavors tenia espais que llogava més barats i feia una certa economia d'escala, podia baixar una mica el llistó de preu i llavors fotia els altres pakistanesos que estaven a la zona, que eren més petits, que havien acabat de tancar o patien moltíssim per seguir d'allò, i el volien veure mort. Tant és així que el veien i diu, mira, se li llançaven al coll. Llavors, això és un tipus de competència bestial que també la veus bastant a tot Manhattan. De fet, de clústers n'hi ha, però per exemple amb el tema de la compra quotidiana, l'alimentació, tot això, no hi ha clústers, hi ha competència salvatge. Fins i tot les farmàcies, els CVS o els, l'altre que no me'n recordo on se diu, els Duane Reade, tu entres a una farmàcia a Nova York i allò sembla un supermercat de benzinera. El primer pis és un supermercat de benzinera. De fet, has de preguntar a una noia simpàtica o no simpàtica que hi hagi allà on està la farmàcia. Et diu downstairs. O sigui, has de baixar al soterrani, al primer soterrani, a la farmàcia. I allà hi ha la parafarmàcia i amb un raconet unes pastatgeries de farmàcia. O sigui, quan vagis buscant un medicament i de vida o mort, estàs mort, fins que el trobes. Llavors, això no és un tema que nosaltres creiem que és treballable, que de fet creiem que hi ha un problema. A Manhattan no tenen problemes d'ocupació, però amb això sí que tenen un problema. Però creiem que tenen certa línia de treball perquè de fet existeixen clústers especialitzats pel quotidià. Hi ha el mercat d'Essex, doncs el mercat d'Essex és com la guspira, la flama aquella que has de conservar, l'has de preservar com sigui. De fet, l'Ajuntament és conscient i han fet una operació molt, molt important, ara us ho ensenyaré, doncs, perquè renovar l'edifici, l'han posat en un edifici una mica lleig, que és com així de vidre, sembla d'oficines, però dins hi ha un mercat que és enorme. Són tres blocs que estan plens de parades. I llavors et trobes doncs l'Andrés, que és el nano aquest que estava aquí a la carnisseria, que realment és algú que coneix el tall i que sap dir-te doncs quina carn necessites, si vols determinar i com l'has de cuinar, etc. Et pot assessorar, és un especialista. I trobes aviram, trobes peix i marís, trobes tot el que trobaries, ben bé, potser no, però trobes moltes coses que trobaries en un mercat municipal de Barcelona. A Barcelona hi ha 40, més de 40 mercats municipals, pràcticament un per cada barri. Fins i tot Bilbao, que té 300.000 habitants, té 7 mercats municipals. Llavors això és un tema que nosaltres entenem que és important. Mentre que a Barcelona hi ha 1.100 fruiteries pures, és a dir, només venen fruites, són especialistes, d'aquestes a Manhattan només en té 56 i de peixateries només 44. La resta són Whole Foods, que el tio que et ven el salmó avui, demà t'està venent la verdura i demà passat està venent compreses, perquè també venen compreses i productes saludables. Llavors és el tipus d'assessorament que no t'assessora, que et dirà, sí, sí, això es ven molt, no? Llavors, sí, però per què? És bo? No ho sé, si ho compra la gent serà per algú, no? És aquest tipus d'argument que trobes quan no hi ha especialització. Llavors, a partir d'aquí, doncs, a partir de veure que no hi ha especialització de botigues especialitzades en menjar, en alimentació, i en paral·lel veure que a Nova York hi ha hi ha un estol de restauració, hem desenvolupat el clúster aquest de dir, a Nova York ningú cuina a casa, es cuina molt poc a casa. I quina coincidència que justament poc abans de marxar, quan estaven tancant l'informe, descobreixo aquest cartoon del New Yorker on fan broma d'aquesta situació. És a dir, hi ha un agent immobiliari que està ensenyant un apartament a una parella que els diu, mira, aquesta és la cuina per la gent que no cuina. O sigui, és molt habitual, és una cosa molt habitual que nosaltres hem detectat a partir d'entendre la composició comercial. Molts restaurants i molt poques botigues d'alimentació especialitzada, bàsicament dines fora i no t'interessa gens cuinar. I'm not cooking at all. Llavors, això a Barcelona seria al revés. Hi ha molts restaurants, però ens agrada molt sortir fora, som molt socials, però també cuinem, es cuina bastant a casa. Bé,
Per tant, doncs, veiem que, com a conclusions, sobre si són comparables, hem establert uns, un bon grapat de paral·lelismes. Morfològicament hem dit que tots dos, Manhattan i Barcelona, són eixample, de dimensions semblants, 50 km quadrats, equivalències entre illa i bloc, i la mida i el comerç de les façanes, la distribució. Hem vist que l'ús combinat comercial de la planta baixa amb residencial d'oficines és exactament el mateix. Allà té molts més, moltes més vivendes i moltes més oficines, però bàsicament és el mateix. Pel que fa a la composició, hem vist que els percentatges de distribució d'activitat són molt semblants, que hi ha múltiples pols comercials, que hi ha un nombre absolut semblant de restaurants i de botigues de queviures, que la salut comercial, doncs, es distribueix en uns escenaris que hem pogut fer servir exactament els mateixos escenaris amb els mateixos noms per classificar tots i cada un dels barris de les dues ciutats, i que finalment, doncs, hem vist que les, a més de paral·lelismes, hi ha oportunitats creuades, coses que està fent bé una ciutat que a l'altra li anirien molt bé i a l'inrevés, eh? El cas dels bits, importar-lo a Barcelona, i el cas dels mercats, exportar-lo cap a Nova York. Segur que els solventaria temes de salut, per exemple, en barris populars com Harlem, etc., que si no tens mercats municipals que garanteixen que pots comprar productes frescos assequibles, que els has d'anar a comprar tots al pakistanès, que també et vendrà la samarreta de la NBA, clar, quin tipus podem dir que hi ha un accés a alimentació de qualitat? Com es relaciona això amb la salut dels habitants d'aquella zona? Doncs aquí hi ha un tema, hi ha tema ampli. Per tant, conclusió seria un contundent sí, yes. Comparar Barcelona i Manhattan no només fa sentit, sinó que a més resulta molt productiu i necessari. I moltes gràcies per la vostra atenció. Pregunta? Veig que anirà el micro, però bueno, ja et sentim. També? Són tres preguntes en una o quantes? No, per on vols que comenci? La pregunta només és dir coses perquè em sembla que tu no has dit. No, és que no puc dir tot el que es pot dir perquè... No, demà encara hi seríem i l'any que ve probablement que també. La pregunta, l'altra són opinions meves que poden ser contràries i que pots rebre. No, a veure, jo no... No rebatré les opinions perquè això que comentes ara, doncs, són dades diferents de les que hem tocat aquí. Bàsicament el que hem intentat és acotar l'opinió a les dades que tenim, d'acord? I per tant, doncs, fer una anàlisi a partir de dades
perquè si et dono la meva opinió, doncs, no entenem que per això no cal fer una presentació, quedaríem aquí a fer una cerveseta aquí al bar de l'Ateneu i llavors creuem opinions. El tema has tocat un tema que és el de la gentrificació. És un tema que és molt recurrent, que se'n parla molt, potser no se'n parla i no se sap ben bé acotar què significa. Jo amb això puc aportar una mica de llum, perquè sí que l'hem treballat i l'estem estudiant. De fet, a veure, el que nosaltres estem estudiant és els escenaris d'èxit. L'escenari aquest que deia Memento Mori és un escenari on, diguéssim, què és la gentrificació? La gentrificació ve de la paraula gentle, de l'anglès, o gentil, és quan els gentilhomes, o els gentlemen, van a viure en una zona. Una zona que abans hi vivien els yonquis, doncs hi van a viure els gentlemen. Que això ha passat aquí al casc antic de Barcelona. Llavors d'aquí ve lo de gentalificació, gentalification. A partir d'aquí, la gentrificació és la cara, podríem dir que és l'externalitat negativa o la cara fosca de l'èxit econòmic. Hem de renunciar a l'èxit econòmic per evitar la gentrificació? No. En la meva opinió humil, no hauríem de renunciar-hi. És a dir, no pots renunciar perquè és una conseqüència, són les cares de la mateixa moneda. El que s'ha de ser conscient és que quan tens un escenari d'èxit s'ha de seguir treballant. Per això definim l'escenari Memento Mori, perquè cal recordar tots els dies, César, ets mortal i tens molts problemes derivats del rendiment. Un escenari d'èxit econòmic en realitat és un escenari del rendiment. Mantenir-se en l'èxit és de les coses més difícils que hi ha, perquè cal una entrega i un rendiment bestial i tens moltes necessitats i moltes demandes i totes molt urgents. I a vegades un pot arribar a pensar que com que una cosa ja funciona, la deixo de banda i em dedico a intentar fer funcionar les que no funcionen o a ressuscitar els morts. I a vegades això és contraproduent, és a dir, hi ha zones del rendiment que s'han d'enfocar i un dels temes que s'ha de treballar és què passa amb la gent que es veu desplaçada d'aquestes zones del rendiment. Perquè hi ha gent, per exemple, el motiu de marxar d'una zona del rendiment no és només que tu et vegis desplaçat perquè no pots pagar la renda, és que hi ha gent que diu, escolta, és que jo no vull viure en situació del rendiment constant. He estat aquí una temporada, he fet uns calés, em traspasso el negoci i me'n vaig. Un dels temes que nosaltres hem analitzat, que estem treballant amb la Universitat de Columbia, és la rotació comercial. S'ha treballat molt poc la rotació comercial, entre altres coses perquè no hi ha dades. I la rotació comercial té molt a veure amb la salut comercial. A més salut comercial, estem veient que hi ha més rotació comercial. Què vol dir rotació comercial? Que surt un i entra l'altre. Que a l'hora que entren molts negocis, en surten molts negocis. Llavors, això és un fenomen natural, com si diguéssim de xum, no? De tracció, arriba molta aigua i esquitxa. I llavors això no es pot eliminar, el que s'ha de fer és treballar-ho, conèixer-ho i entendre com funciona. I llavors veure si en un moment donat hi ha mecanismes que puguin... Nosaltres creiem que els bits poden permetre regular coses com l'alta rotació, excessiva rotació, és a dir, que el paisatge comercial no canviï absolutament d'un dia per l'altre, potser no tan adreçat a mantenir comerços històrics, que també, però sobretot adreçat a mantenir el servei comercial, a que no et desapareguin botigues concretes que et donen un servei molt específic i que després no el tindràs. És a dir, a vetllar per la composició comercial de l'ecosistema. Això els bits precisament funcionen molt per això. Un bit és com, per fer una comparació, és el més semblant que tindríem seria la gestió d'un centre comercial. El que passa és que és un mecanisme una mica més sofisticat, perquè en el bit hi ha una taula on hi ha un equip professional, altament professional fins i tot, que es dedica a pensar en com millorar la zona comercial, com impulsar-la, però també hi ha els comerciants asseguts a la taula, també hi ha l'Ajuntament, també hi ha els propietaris dels locals, l'associació de veïns. I llavors és un lloc d'intercanvi d'informació. Un exemple de funcionament de coses que fan els bits. Nosaltres vam visitar diversos bits a Nova York, un d'ells estava a Brooklyn, i ens explicaven una situació real que havien viscut. Diu, mira, va arribar un punt que teníem masses restaurants tailandesos. En teníem quatre i no hi havia lloc per un cinquè, perquè llavors començaria a passar com els pakistanesos. Començarien a fer-se mal entre ells i ningú sortiria beneficiat. Clar, ells no poden prohibir l'entrada d'un cinquè restaurant tailandès a la zona, perquè allà prohibir l'activitat econòmica, allà està prohibit. Està prohibit prohibir. Què han de fer? A la taula on s'asseuen tots els agents,
l'equip professional posa damunt la taula, diu, tenim un problema si ve un cinquè restaurant tailandès i a més ens fa falta una geladeria i un forn de pa. Llavors els propietaris que estan a la taula tenen aquesta informació. Si jo sóc propietari i em ve algú que em diu, i tu què vols muntar al meu local? I diu, un restaurant tailandès. Tinc la brillant idea de muntar un restaurant tailandès. I diu, de cap manera. Diu, muntar una geladeria o un forn de pa, i si no, una altra cosa, però un restaurant tailandès no. És un mecanisme subtil de regulació, però que jo crec que és efectiu, perquè al final ningú vol prendre mal, ni tan sols l'emprenedor que vol muntar el restaurant tailandès, però si l'avisen que ja n'hi ha masses, li estan fent un favor. Llavors, és un, en aquest sentit, és un mecanisme de, el BID seria un mecanisme de regulació de l'ecosistema. Amb el tema dels apartaments d'Airbnb, tot això no entraré, perquè primer no tinc dades i bueno, seria, ja ens aniríem completament amb una altra història, però sí que es pot tocar des del punt de vista de la, del comerç, de la composició comercial, el tema de la gentrificació, de l'excessiva rotació. I a més, també es pot tocar el tema del turisme. Vam visitar un altre bit, que era el de la Square Alliance, crec que es diuen així, Alliance Square o alguna cosa així, que són els que estan a Madison Square, tota la zona aquella de Broadway i tot això. Quan vam seure's a la taula, nosaltres ja havíem fet l'informe, ja havíem fet els deures i els vam dir, vosaltres teniu un problema de manca d'especialització comercial. Teniu masses negocis que venen de tot, que venen televisors, també et carreguen el mòbil, et venen samarretes de la NBA, begudes si tens set, i fins i tot et poden fer un entrepà si tens gana. És a dir, és una passada, els delis aquests poden arribar a vendre absolutament un espectre de... I clar, això genera una decadència, perquè quan tu no tens especialització, la teva botiga això ho repercuteix, no ets bon res. I llavors això ens ho van corroborar, ens van dir sí, teniu raó, ens passa això, i dic, què podem fer amb això? Llavors vam estar parlant de com podien compensar amb quin tipus de negoci podia compensar l'accés d'aquest tipus d'establiments. Per què tenien accés d'aquest tipus d'establiments? Perquè hi ha un accés, una grans dosis de turisme. El turista genera un tipus de demanda oportunista, és a dir, jo ara tinc set i demà ja no estic a la ciutat, però ara tinc set, si tens una aigua i me la vens, te la compro. Si aneu a la Sagrada Família i mireu, nosaltres ja els comerços que estan a primera línia de la Sagrada Família, nosaltres li diem la zona zero, perquè allà et pots fotre un cafè amb llet amb una tassa ronyosa, bruta, per 5 euros. I dius, com és possible que venguin que algú compri un cafè amb llet per 5 euros amb una tassa bruta? Dius, algú que està molt desesperat, que està fent cua, que no ha dormit perquè ha vingut amb l'autocar de vés a saber on, o amb el creuer, que ha matinat, que ha vingut amb un autobús allà a la Sagrada Família, que està fent cua per entrar a la Sagrada Família perquè no hi tornarà mai més, i si no és aquell dia ja no hi entrarà, i que vol mantenir-se despert. I llavors, si caminés 200 metres, ja trobaria un Buenas Migas on pots, pels mateixos 5 euros tindries un entrepà i una cervesa de qualitat. Llavors, això és un oportunisme que nosaltres veiem, és la repercussió, la cara fosca del comerç, de l'impacte del turisme. Diguéssim, quan el turisme impacta negativament, tens aquest tipus de retorn. No sé si hi ha resposta a les teves preguntes, però continuem. Anglicana, etc. Que hi ha la biblioteca, que hi ha la botiga de robes, que hi ha
allà passen els autobusos per connectar els barris, hi ha el soroll, i allà quasi no hi trobo ningú, però està ple de gent a les hores que som els aeroberts. Home, no ho sé, aquí vivim, però avironat, vull dir, tenim de tot, a tot arreu, sí, esclar, tota aquesta gent quan ve aquí estan encantats, sobretot si són joves. Perquè, clar, bueno, mira, dormim una mica, baixem a baix i vinga, i allà jaleo, i allà està obert aquest, i si no l'altre, i això sempre, sempre està viu. I allà sempre ciutats més mortes, fineta, vull dir, jo ja començo a ser una mica gran i necessito una mica de tranquil·litat. I això és una bogeria. Jo he vist que la Sagrada Família, primera línia zero, la tinc a 50 metres. No, sí, no, 50. Home, també ho són un lloc que déu-n'hi-do, no? No, no, sí, em sembla fantàstic. A veure, jo simplement estic, en primer lloc, heu vist que has posat models i he procurat ser imparcial i és evident que deixo molt clar quin model prefereixo precisament perquè veieu que no m'amago, perquè si hi ha algun viatge ja sabeu d'on ve. És a dir, jo prefereixo la ciutat densa, claríssimament la ciutat mediterrània és on jo prefereixo viure, perquè per temes fins i tot de sostenibilitat, és a dir, com de sostenible és recollir la brossa a Londres en tots aquells quilòmetres i quilòmetres que cadascú té la llauna a davant de casa i la té amb un candau i si et veuen que hi deixes anar un paper amb la pasta que els hi costa que els hi recollir la brossa et foten una bronca increïble. Hi ha una anècdota molt bona que d'un bueno, un dels nostres col·laboradors i socis que no ha vingut avui però si no la podria explicar ell. Resulta que va anar a visitar a fer un viatge per veure, conèixer Smart Cities escandinaves i llavors a Estocolm li van ensenyar el que li deien que era la ciutat més smart del món, tot electrònic, tot sensoritzat, tot allò, el més smart que et puguis, i tecnologia que et puguis imaginar. Quan van acabar la visita i estaven doncs, tots els turistes reunits i hi havia el guia, va fer la pregunta del milió, que és dir, escolta, i el pa on el compreu? Bueno, has d'agafar el cotxe i anar-te'n a 15 quilòmetres d'aquí que hi ha un centre comercial. Clar, tot el discurs de l'smart i la sostenibilitat i la natura i tot això, on queda quan jo he d'agafar els cotxes aquests que més hi ha ara, dels 4x4 aquests d'anar per ciutat, SUV, no?, que els hi diuen, Suburban Vehicle, he d'agafar un cotxe d'aquests que consumeix benzina pels quatre costats, no tant com un creuer, però no es queda curt, i he de córrer 15 quilòmetres per anar a comprar una trista barra de pa. On queda el comerç independent, romàntic, i entens què vull dir? És complicat a vegades creuar els dos models. Està clar que vivint en una ciutat densa tens unes patologies, tens unes altres, si vius d'altra manera, però fins i tot des del punt de vista de la sostenibilitat ja fa temps que hi ha molts urbanistes que defensen que la ciutat anglosaxona, la ciutat jardí, és insostenible ecològicament, parlant. O sigui, et sembla que estàs en contacte amb la natura però en realitat estàs fotent en l'aire la natura. A Eivissa, per exemple, amb totes les carreteres i carreteretes, perquè clar, jo me'n vaig a viure enmig de la natura, soc molt hippie, però al cap de 4 dies, com que soc un hippie amb pasta, vull tenir un jacuzzi a la meva finca i llavors he de portar les canalitzacions fins allà i vull que em recullin la brossa perquè soc hippie però no m'agrada viure enmig de la merda. Llavors, clar, tot això al final genera una sèrie de demandes impossibles de vestir en termes de sostenibilitat ecològica. Fins i tot portar-te l'aigua potable a Eivissa, han de venir camions, han de venir tancs, containers d'aquests marítims amb litres i litres d'aigua potable perquè no n'hi ha prou a la illa. Llavors això si és molt més sostenible si tots estan concentrats en una zona, rotllo Benidorm, el model Benidorm durant molts anys s'ha considerat un model potser no, poc sexy per algú, però des del punt de vista de la sostenibilitat molt més sostenible que la ciutat jardí, d'invasió total de la natura, i després grans paratges naturals alliberats. No? Però aquí ja ens estem anant totalment del tema. Jo, com que he parlat de comerç, parlo de ciutats, i el comerç a les ciutats és on té interès, fora. Aquí afegeixes temes d'inseguretat, de apartheid, de molts anys i de... Surt d'allà i per anar a comprar se'n va a un centre comercial que té absolutament
sopa, plantes interiors, música, el que vulgui. I a l'Aràbia Saudita, per exemple, que han abandonat el model de Medina, la Medina àrab és un model que és fantàstic, perquè fa una cosa que no s'aprecia millor si no és d'allà, que és que regula la temperatura, és a dir, tot el fet que estiguin tots concentrats, els carrerons siguin estrets i no hi entri la llum del sol i tinguin molt poca superfície de contacte amb l'exterior, fa que el de dia no hi faci una calor insuportable i es pugui caminar pels carrers, i de nit no faci un fred increïble, que és el desert, tens els dos extrems, i tens allò que es diu la inèrcia tèrmica, que és la resistència a canviar la temperatura. La temperatura es manté relativament constant, etc. Quan tu agafes i ets un colon francès i comences a construir blocs, i després convences els xeics àrabs que han de construir grans gratacels, t'oblides de la Medina i automàticament acabes anant a parar al model de limusines amb aire climàtic a tota hòstia i centres comercials amb l'aire climàtic a tota hòstia. Com de sostenible és això? Bueno, és una altra història. És com anar-te'n a viure a Mart, no? I que saps que no pots creuar el carrer, no pots anar pel carrer perquè bàsicament et fregiries, no? Perquè no tens cap protecció, perquè tots són gratacels que a més et reflecteixen el sol i series com la lupa amb els insectes, no? Pues, llavors, bueno, són coses que a vegades s'exporten models, per això creiem també que creuar models s'han de mirar si el model és exportable i si és interessant exportar-lo. Fins ara s'estan exportant un model que és aquest basat en els gratacels i en les grans finques i el somni americà de tenir una casa, i això és absolutament insostenible. Sí, no hi ha limitació de creixement vertical. I això, què influència té a la concentració comercial? No sé si has fet una mica d'estudi d'aquestes. Bé, en la mesura en què aquests gratacels no estan buits i hi ha molta gent que hi viu i que hi treballa, doncs això és un festival pels comerços. Sí, sí, clar, de fet són zones on quan surt tothom a fer el cafè doncs, no donen abast, i llavors comencen a aparèixer els food trucks i comencen a aparèixer tot de mecanismes, no?, per poder resoldre ràpidament. De fet, això no m'ho deien de Nova York, l'altre dia m'explicaven d'una ciutat xinesa on realment allà sí que han arribat a un extrem de concentració bestial amb uns gratacels enormes, on ja estaven anant a solucions que esbojarrades per portar el cafè i per prendre's el cafè, perquè resulta que la gent, si els oficinistes de la planta 40, si baixaven a fer el cafè, trigaven una hora i estaven 5 minuts prenent-se el cafè. O sigui, la resta era moviment vertical, de pujar, de baixar i després de fer cua, perquè clar, els xinesos són molts xinesos, i de fer cua a l'Starbucks per comprar el cafè. I es veu que hi havia una cadena que havia muntat un sistema de lliurament dels cafès a través de drones per al terrat dels gratacels. I si tu estaves a la planta número 40, ja pujaves fins a la 45, que et quedava relativament a prop, i la drona t'entregava el cafè. Això que sembla Blade Runner ja està passant. Però bueno, a Xina també és un model, l'estem estudiant, de fet hem mapejat la ciutat de Shenzhen, i una de les coses que ja veiem que ens està que hi ha coses que varien bastant, hem vist per exemple doncs, que hi ha molt poques botigues de compra, per exemple, de mobiliari o de roba al carrer. En canvi, hi ha molts serveis de restauració, coses que realment no les pots comprar per Amazon, perquè ells compren moltes coses per Amazon. Però no és perquè ells siguin uns fans de la compra online, és perquè els xinos treballen 6 dies, 12 hores cada dia,
i el diumenge estan cruixits i no volen anar a fer compres. De fet, hi ha unes fotos molt divertides que circulen per internet dels els xinesos a l'IKEA, que surten tots provant els mobles i dormint directament als llits, perquè clar, pillen un llit i llavors ja diu, ara t'he agafat. I els sofàs, i de fet a l'IKEA de Xina i altres llocs han prohibit als xinesos provar els mobles perquè feien això. I llavors clar, quedava lleig, no? Quan arribava algú altre a mirar el sofà no el podia veure perquè hi havia algú altre dormint, no? Són models que tenen més a veure el canvi del comerç amb el canvi amb l'estil de vida que no pas amb que el comerç com el coneixem hagi de morir o estigui en crisi, no? Sí, la Xina és un altre planeta gairebé, però bueno, al final també és comparable, eh? I veus aquestes... Mira, vam tenir una reunió el darrer cop que vaig estar a Nova York específica amb una catedràtica d'universitat que estava fent recerca, havia rebut fons del govern americà per fer precisament estudiar això, l'impacte de l'online sobre l'offline. La gran conclusió de la reunió va ser dir, bueno, no sé com tu faràs, noia, perquè no hi ha dades. No hi ha dades. Les dades de compra online, qui les té? Les tenen els grans venedors de compra online, i són allò que diuen sitges, silos de dades que estan desconnectats, als quals no s'hi té accés, i per tant sense dades és molt difícil treure cap mena de conclusió. Jo el que puc dir és que la compra online i Amazon fa molts anys que existeixen, i nosaltres fa uns quants anys, tants com més de 10, que monitorem Barcelona, i Barcelona té una vitalitat que no ha baixat ni un punt des de que la monitorem. A Nova York no podem dir perquè fa això, prou feines l'hem passat un cop, però a Barcelona veiem que, per tant, que la cantarella aquesta de que l'online acabarà amb el físic, des del meu punt de vista, i aquí sí que estic opinant, s'assembla molt a la cantarella que hi havia als 70 i als 80 que deia que els centres comercials acabarien amb el petit comerç. Darrere d'aquestes cantarelles normalment el que hi ha són interessos de lobbies que el que volen és d'alguna manera impulsar un model de distribució. Bàsicament a tots els fa molta mandra la distribució capilar, que és la distribució a les botigues i la distribució aquesta de proximitat, perquè se'n van un munt de calés en aquesta distribució, els hi resta un munt de beneficis a la seva venda, i per ells és molt millor si munten un únic punt de distribució amb tot el gran magatzem allà, i tu vas allà amb el teu cotxe, amb la teva pick-up o amb el teu 4x4 anar per ciutat, l'omples i tornes d'aquí un mes o d'aquí una setmana. Amb l'online passa una mica el mateix. Amazon no substituirà el físic, i en tot cas el físic ja està agafant estratègies per integrar com un canal més la venda online. De fet, Amazon està arribant a acords amb cadenes per poder fer-la servir de punt de distribució, de logística, perquè si no els hi surt caríssim. Tu saps el que els hi costa enviar un paquet i que la gent no hi sigui quan el van a arribar, i els rebots aquests que hi ha, això els hi costa molts calés. Ara, què és el que fa
missatges, que sí que ara tothom ho fa, hi ha molts, nosaltres que ho fem tot per internet, però en canvi s'acaba de crear a la Rambla de Catalunya una gent que es diu Pangea, que el que fa és crear-te una experiència dintre de la botiga, que puguis tenir no només vagis a comprar un viatge, sinó que a més tinguis un cafè d'aquella d'això, que tinguis conferències, que tinguis, que creïs tota una experiència. I d'això va ara el crear el comerç, més el tema de proximitat. Que jo estic d'acord amb tu que el model aquest dels mercats al final el que fa és també una tendència que de vegades les noves generacions tenen ganes de fer les coses més healthy, més saludables, més sostenibles i creuen més en aquest producte de proximitat. Per tant, necessites aquest espai de proximitat i el comerciant ha de canviar, ha de donar, ha de fer un salt, ha de fer un salt amb la imatge, ha de fer un salt amb la manera de vendre, ha de fer un salt amb la manera de que la persona quan entri experimenti. Llavors, això una mica per complementar el que estaves dient. I la meva pregunta torna, a mi m'ha agradat la metodologia, he estat atenta a tot el que a com heu funcionat, i el que m'he quedat amb els bits, perquè en el fons amb el tema de la governança no em queda clar, ni amb el tema dels recursos, d'on venen els recursos. Val? Perquè en el fons aquí ja existeixen les taules que provoquen els ajuntaments on volen que tots els sectors estiguin presents, existeixen. Ara jo entenc que la diferència deu ser amb la governança i amb qui, que totes aquestes entitats que tu comentes que són actors no només és que s'inclouen o que se'ls fa saber, que és el que passa aquí, faig una actuació i faig saber o t'escolto i jo actuo, que és el que fa l'Ajuntament, sinó que d'alguna manera per algun tipus de... Sí, és, per començar, clar, és autogestió, són més dinàmiques, són entitats independents que tenen l'única funció que és dinamitzar aquella zona i tenen pressupost autònom perquè és un tema que s'està intentant legislar aquí, que és que cobren una taxa a tots i cada un dels locals comercials, als propietaris dels locals els hi cobren una taxa com si fos l'IBI. Exacte. Per tant, els vinculen en el procés. Tenen vot i els vinculen. Exacte. Clar. No, aquí està la gràcia. Llavors tenen un pressupost inicial que ja és que ja ve d'aquesta taxa, que és com si fos l'IBI, però a més que la recapta l'Ajuntament perquè té l'administració pública, doncs té els mecanismes pels impagats per resoldre'ls, però a més l'equip de gestió que té és capaç de fer el miracle als pans i als peixos i agafar aquest pressupost inicial i multiplicar-lo a base d'accions, subvencions, projectes, etc, etc. I llavors al final és una cosa que és molt sostenible, que té un econòmicament molt viable i que genera recursos propis que es consumeixen en el seu propi. És un pas més de la democràcia, no? Llavors competències específiques, sí. No, evidentment són, diguéssim, que són coses que es complementen amb les coses que fa l'Ajuntament. L'Ajuntament fa unes coses bàsiques i evidentment ja no cal tornar-les a fer, però si tu consideres que vols tenir un nivell de neteja que l'Ajuntament no et pot oferir, doncs simplement pagues un extra per fer una extra neteja, perquè potser tens una zona que tens un ús molt més intensiu o el vols fer molt més intensiu. O la seguretat extra també la pots tenir, en el cas dels Estats Units arriben a coses com aquestes. Ara mateix primer que et diries que amb les dades que tenim poca cosa et podria dir, n'hem de tenir més, probablement en un futur, i si el Ricard ho vol i em torna a convidar, doncs podem fer un monogràfic sobre el comerç a Xina i llavors ja no parlarem de comparar Barcelona amb res, sinó de veure comerç en un altre planeta. Tot i així, al final la classificació que tenim, que també la tenim traduïda al xinès,
doncs no ens hem hagut de sortir de la classificació que tenim per classificar totes i cada una de les coses que ens hem trobat a peu de carrer, i qui ha fet el mapa doncs, ha estat geògrafs xinesos. Per tant, que ho hem hagut de fer una mica d'estrangis, perquè a Xina, en teoria, si no ets agència del govern, no pots fer mapes de Xina. Per fer mapes de Xina has de ser agència del govern. Llavors nosaltres el que fem, bueno, tenim una metodologia molt àgil, que no, tu no fas mapes quan estàs pel carrer, els fas quan ja estàs a l'oficina amb les dades que has agafat, perquè la cartografia ja està feta, com explicàvem abans, i llavors doncs, simplement... Però sí, nosaltres creiem, a veure, nosaltres pensem que el futur del retail en gran mesura ve per, ve per un tema de l'especialització, és a dir, la concentració, o sigui, quan tu ets una petita empresa, que és el cas del futur del comerç independent, t'has de concentrar molt bé en el que fas i saber molt bé el que fas i dedicar-te només a una cosa, perquè si no el teu departament d'innovació no en tindràs o no donaràs abast, i després va cap a la concentració d'especialistes que es complementen, que és el que passa amb el cas dels mercats municipals, els clústers, per exemple, o amb els clústers de la roba, etc. Ha d'anar cap aquí. És aquesta la tendència que s'hauria de buscar perquè el comerç, per reforçar-lo, perquè tenim mostres, sí que tenim dades que demostren que aquest comerç ja no és que sigui resistent a l'online, és que pot fer servir l'online, perquè entre tots es posen d'acord per tenir venda online. Al final, això dels nanos aquests que van provar-se la roba i després la comparen, la solució, potser crear experiència també forma part de la solució, però hi ha una solució molt més immediata, que és fer el que fa l'Apple Store, que és dir, escolta, el producte que tens aquí el pots comprar online i el pots comparar. I si trobes una cosa, un preu més barat, no sé què, jo et faig el descompte. Sí, però anem a dir que és una tecnologia que potser treballada individualment doncs queda fora del teu abast, però si ets un eix comercial i treballes i implantes aquesta solució, i a més aquesta solució no només en resol el tema de la compra online, sinó que en resol el tenir una única gestió de la teva botiga, perquè tots els productes els tens digitalitzats i llavors no t'has de preocupar de mantenir una pàgina web que no la mantens mai, i alhora el canal de venda tradicional, que són dos canals i per tant ja és un problema. Converteixes tot en un sol canal. Per això dic, no, i n'hi ha que estan funcionant a Barcelona, que estan fent, per exemple, als mercats municipals, tu tens una aplicació que te la pots instal·lar i pots fer compra de producte fresc dels mercats, que ve dels mercats, però que tu no tens temps d'anar-hi al mercat al millor un dimarts a les 10 del matí. I dius, i fan aquesta compra i te la porten. Llavors això amb l'app ja està funcionant, per tant no estem parlant d'un futur incert, sinó que la solució està més per aquí que no pas en fer, o sigui, potser no cal fer grans invents, o si no s'ha fet això abans, no? L'última. Ja tindrem que muntar una altra sessió més profunda. Home, per això ja ens hauries de convidar a mi i al Ricard a una cervesa o com a mínim. Bueno, i t'agafo la paraula per una altra sessió més específica del tema que tu creguis que és interessant tocar. Genial. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies.